Des de l'Ajuntament de Montornès del Vallès us donem compte de tres documents molt relacionats. La repressió al règim franquista, en acabar la guerra, va arribar a totes les capes de l'administració, fins i tot de l'administració local. De manera que, en el cas de l'Arxiu Municipal de Montornès del Vallès, tenim 20 fitxes de persones preses que havien passat ja judici i havien de complir encara més condemna. Però l'havien de complir en llibertat vigilada en el propi domicili. Per tant, l'alcalde tenia sota seu, amb la seva competència, la vigilància d'aquestes persones preses. Però ho havien de fer amb dues condicions. Una, donar compte de la bona conducta d'aquestes persones a la Junta Provincial de Llibertat Vigilada. I l'altra condició havia de ser que els presos respectessin la norma de no sortir del poble. Estaven confinats. I en aquesta circular s'explica que si volien sortir un, màxim dos dies del poble, havien de tenir el permís de l'alcaldia. En definitiva, confinament i bona conducta als anys 40 per la repressió als presos polítics. I avui ens ho recorda que també tenim confinament i bona conducta, o responsabilitat avui seria, bona conducta i responsabilitat davant del Covid-19. Temps molt diferents, documents que ens porten als anys 40 i realitat d'avui en dia de confinament i responsabilitat.